Hi ha sons consonàntics que cal fer-los bé i diferenciar-los clarament, perquè si no es diferencien pot induir-nos a error. Les paraules que posarem d'exemple són xoc, joc, lloc. Xoc es refereix a l'encontre violent entre dos objectes. S'ha produït un xoc entre dos vehicles, però no hi ha hagut víctimes. Joc es refereix a l'activitat recreativa, el substantiu derivat del verb jugar. Cal respectar les normes del joc. I per últim, lloc. Quan ens referim a un espai concret, ens veiem a les 6 al lloc de sempre. 3 paraules diferents, amb significats diferents i pronunciació diferent. Això sí, les 3 amb la O oberta. I encara que siga un exemple un poc forçat, podria donar-se el cas de tindre una frase així. En el lloc del joc s'ha produït un xoc. Més exemples de paraules amb pronunciació i significats diferents. Juny, el mes de l'any, i lluny, el verbi de lloc. Jazz, un estil de música, i llaç, un nuc. I un últim consell, en les paraules jo i ja es recomana la pronunciació com a semivocal i de la jota. Jo i ja.